Presencial el cas Bershka, tal dia com el 7 de gener del 2009, a Cau de Lluna, sota la campanya Això també és violència de gènere, va realitzar una performance a centres comercials de la ciutat i el que pretenia, no, amb el discurs, era criticar la posició institucional de definició com a què és violència de gènere i què no és violència de gènere, incloent amb aquest discurs i ampliant-ho amb la pressió estètica com una nova fórmula de violència contra les dones. Llavors, aquesta pressió estètica, des del discurs que volíem donar aquell dia, és que és una violència estructural que el que fomenta són els rols patriarcals i capitalistes que sotmeten a la dona amb uns rols de, o amb, com a un objecte passiu de contemplació vers en la societat. Llavors, aquesta pressió estètica, fins i tot molts cops, acaba amb trastorns alimentaris que poden acabar amb la vida de les pròpies dones, no? El no voler sotmetre's o el sotmetre's amb aquests rols de manera completament alienada. Per tant, aquesta acció, que en principi havia de ser pacífica i que consistia en descriure el discurs a través d'un megàfon i repartició d'octavetes i dibuixant la silueta d'una dona morta davant d'aquests centres comercials amb un guix, es va realitzar en un parell de botigues de la ciutat, i a l'arribar al Bershka llavors va venir la Guàrdia Urbana, que amb una actitud agressiva va intentar requisar el material que s'estava utilitzant per part de les companyes, i va acabar amb unes agressions tancant a les tres encausades, en aquest cas amb un portal on van ser vexades i agredides de manera bestial, i que després això ha derivat en que la Guàrdia Urbana s'ha formulat com a acusació contra aquestes tres persones, que són la Laia, el Santi i el Diego, on els acusen de desordres públics, agressions contra l'autoritat i associació il·lícita amb organitzacions. L'altra qüestió és que l'Ajuntament de Tarragona també, en lloc de ser part imparcial en aquest cas, també forma part de l'acusació contra aquestes tres companyes, de forma que entenem que hi ha un interès partidista i polític en contra dels militants, els militants que donen resposta o formen part de moviments anticapitalistes que estan contra aquest sistema que aquests partits polítics que estan a l'Ajuntament manant formulen o volen imposar, no? Llavors, des del 2009 portem realitzant concentracions davant del Bershka, intentant socialitzar aquest cas repressiu, i un cop van saber les dates de judici, que són aquest 9 i 10 de novembre, vam intensificar la campanya i hem dut actes durant tota Santa Tecla, a través de concerts, a través d'agitació amb pancartes, octavetes, enganxines, les samarretes, i ahir es va fer un acte polític a l'antiga Audiència de Tarragona, on van haver-hi diferents parlaments, i va ser un acte molt potent, molt bonic, que va tenir molta assistència i molta acollida, on es va fer denúncia, es va explicar el cas i es va instar a la solidaritat i la implicació, no, que pot tenir la societat per crear resposta amb aquest cas repressiu. Una de les altres parts que estem duent amb aquesta campanya és aquesta moció que hem volgut presentar a l'Ajuntament i que ara tot seguit us explicarà la companya. Hola, bon dia. Jo em dic Núria Givert, no soc de Tarragona, formo part del Secretariat Nacional de la CUP, en soc la portaveu, i avui doncs estic en representació del Secretariat
per donar suport a les companyes i el cas que ha expressat aquí la companya, i per explicar-los una mica doncs, la moció que presentaran en primera instància els companys de la CUP de Tarragona, però també explicar-vos, i això és important, doncs, que en segona instància la nostra intenció és que aquesta moció s'extengui capilarment arreu del territori i a través de les nostres candidatures i de les candidatures àmplies i de tots aquells que s'hi vulguin sumar, la presentarem arreu del territori, arreu dels nostres ajuntaments. El cas que ha explicat aquí la companya és un cas, diguéssim, de... Espero. De posar oli, una mica. Bé, és l'enèsim cas de judicialització i criminalització de la política i la, diguéssim, la protesta. Com ha explicat la companya, hi ha molts col·lectius que donen suport, això també està reflectit a la moció. La moció el que vol és explicar el cas, remarcar el caràcter pacífic i, diguéssim, no sé, transversal d'una acció participada doncs, per molta gent, i en canvi la criminalització final i les conseqüències doncs, que les conseqüències o l'estadi en el que està ara. Per nosaltres, no només el que ha explicat aquí la companya, sinó que la circumstància especial en què l'Ajuntament es personi especialment com a acusació ens sembla una irresponsabilitat institucional gravíssima, i el que exigim, i aquest és l'únic acord, exigim i demanem, i així, doncs, com us deia, ho farem arreu del territori, és que l'Ajuntament deixi de ser part en aquesta judicialització de la protesta i de la criminalització, deixi de contribuir a la judicialització permanent que viu aquest país de la protesta i de la criminalització i de l'associació i la defensa de les idees, en aquest cas la defensa de les idees del feminisme i en contra una, diguéssim, una xacra que vivim i que és real i que l'han explicat aquí molt bé, i que és mortal i transversal i molt extensa a la nostra societat, per tant completament justificada. Així doncs, l'únic acord que contempla aquesta moció és que l'Ajuntament de Tarragona efectivament es retiri d'aquesta acusació particular en el procediment seguit davant de l'Audiència Provincial de Tarragona, i que ho faci com més aviat millor. Res més, afegir doncs, el nostre suport incondicional a les companyes encausades i a la resta de companyes feministes i activistes de la ciutat de Tarragona, i esperar doncs, que la causa no prosperi, com així doncs, ho mana el sentit comú. Vale, jo passaria a esmenar els col·lectius que s'han adherit al manifest i a la moció. Aquests són la CUP, Cau de Llunes, Assemblea Feminista Revolucionària de Tarragona, Assemblea d'Educació i Psicologia de la URB, la Cuculmeca, Amigos del Che, Tornavís Teatre, Coves, CGT Tarragona, IAC Tarragona, Crida per Sabadell, Arran, CPC, Endavant, COS, Alerta Solidària, Casal Popular Sageta de Foc, Cor Sageta de Foc, Feministes de Gràcia, L'Hora Violeta, Justa Revolta, Mala Pècora, La Borda Feminista, Deixanelades Eixample, Lletres Llibres, Deixem de ser una illa, Grup de Treball per la Sanitat Pública de Tarragona, La Imaginada, Pa de Tarragona, Plataforma Opida, Grup per una Mobilitat Social i Ambientalment Justa, Barraques Tarragona, Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, Hora Bruixa, Comissions Obreres, La PAT, Estomare Mortum, i en principi els partits que votaran a favor de la moció és Iniciativa Verds i Esquerra Unida, Alternativa, i ERC més MDC. Jo volia dir una cosa que m'he deixat. No, doncs digue-la sobre la moció. Sí, un element que és important, perquè és una informació que és d'última hora, que és que perquè ens han explicat doncs, que la Junta de Portaveus se segueix mantenint en la posició de que a la falta d'un informe tècnic l'Ajuntament, diguéssim, el govern, encara no es vol retirar d'aquesta acusació. Per tant, doncs, arguments tècnics que haurien d'estar sobre la taula des de fa bastants mesos, diguéssim que és com a... un subterfugi, diguéssim, per no agafar la voluntat política, que és la de personar-se o retirar-se, i no agafar-la com el que és una voluntat política i una voluntat de criminalització. Vale. Llavors, per acabar, el que volíem també era instar la mobilització i fer partícips a tothom, que es farà aquest dissabte 5 de novembre a Tarragona, a les 12 hores a la Imperial Tàrraco, on es fa una mobilització feminista
contra les violències de gènere, precisament, no? Que és el motiu per al que es va fer la performance aquest 7 de gener del 2009 i que, com veiem, encara el problema persisteix i molt intensament en aquesta societat. Per tant, des de col·lectius feministes arreu dels països catalans i persones a títol individual, estem treballant per aquesta mobilització a la que esteu tots i totes convidades, i creiem que és molt important l'assistència massiva i també, bueno, fer palès que, tot i que l'Ajuntament de Tarragona permeti aquesta mobilització i fins i tot pugui ser partícip d'aquesta, hi ha una hipocresia molt gran, tant en quant quan fem o Cau de Llunes mobilitzem a la gent per realitzar una performance, ens envia els seus gossos a represaliar-nos, però per rentar-se la cara després bueno, doncs insta a una mobilització com aquestes. Llavors seria important l'existència i la reivindicació d'aquest cas repressiu precisament en aquesta mobilització, ja que era el discurs que aquell 7 de gener del 2009 volíem fer palès i socialitzar. Doncs moltes gràcies i això és tot. Sí, jo volia preguntar el tema del judici, no? Si aquí m'han entès, el 9 i 10 de novembre? Sí. A quina secció? Secció de jutjats? No ho sé. Vosaltres el que és, com que heu comentat fins ara, el que preteneu és no arribar a judici, no? No, a judicis s'arribarà, ja que, bueno, aquest cas, això se'ns ha oblidat comentar-ho, és especial, ja que hi ha acusació per part de la Guàrdia Urbana i de l'Ajuntament contra les imputades, però a la vegada les encausades estan com a acusació amb els agents de la Guàrdia Urbana. Per tant, aquest judici es realitzarà. El que es vol amb aquesta moció és instar que l'Ajuntament no estigui com a part acusatòria de les encausades, ja que entenem que és un cas on l'Ajuntament hauria de tenir una postura imparcial en aquest sentit. Sí, si em deixes una cosa, a veure, nosaltres estem esperant aquest judici des del 2009, des que van passar els fets. Nosaltres defensem la nostra absolució i en aquest cas, estem, en aquest sentit, estem totalment tranquil·les, perquè sabem que nosaltres no vam cometre els delictes dels quals ens acusen, i per tant, absoluta tranquil·litat, i el nostre neguit només rau en el fet que volem que es faci justícia en relació als delictes que es van cometre contra nosaltres, de lesions, de vexacions, de detenció il·legal. Per tant, volem arribar a judici, i tant que volem arribar a judici, declarant la nostra absolució, per suposat, i emplaçant l'Ajuntament a que retiri de l'acusació particular. Bueno, no hi ha més preguntes. Doncs moltes gràcies. Final del... No, no, però final del primer pas... Estem aquí per explicar una mica el 7 de gener, el 7 de gener del 2009 d'aquest cas, Vesca. Llavors, això ho hem d'emmarcar amb una campanya que estava donant a terme a Cau de Llunes en aquell moment, titulada Això també és violència de gènere, que el que pretenia era donar un discurs o socialitzar un discurs que el que pretenia era criticar el discurs institucional de què és o no violència de gènere, ampliant, no?, d'alguna manera en aquestes violències de gènere o incloent-hi la pressió estètica. Llavors, quan entenem que la pressió estètica és una fórmula de violència contra les dones, que el que pretén és resseguir o implementar i els rols patriarcals i capitalistes que patim, i per tant entenem que aquesta pressió estètica fins i tot acaba en trastorns alimenticis que patim les pròpies dones i que acaben amb la nostra pròpia mort. Llavors, sense extendre'm amb aquest discurs, volíem fer una acció, vam fer una acció, una performance, de manera pacífica, que el que consistia era a través d'un megàfon deixar anar tot aquest discurs, repartir octavetes i realitzar una escenificació on es dibuixava la silueta d'una dona morta davant d'aquestes botigues amb un guix al terra. Això es va dur a terme en un parell de botigues de la ciutat
fins que vam arribar al Bershka i, insisteixo, va ser de manera completament pacífica, no hi havia cap malentès ni amb les treballadores del comerç ni amb els consumidors que entraven. Va aparèixer la Guàrdia Urbana amb una actitud molt agressiva, volien requisar el material que estàvem utilitzant per fer la performance i en aquest temps va començar a agredir companyes i va tancar a les tres imputades, que estan ara en aquest cas, amb un portal on van ser vexades i agredides i insultades. Llavors, un cop van sortir de comissaria i han passat els anys, la Guàrdia Urbana ha presentat acusació i les imputa amb agressions contra l'autoritat i desordre públic, i també van voler acusar d'associació il·lícita amb aquestes tres persones. Entenem que això és molt greu i hi ha una persecució política al darrere important. I bueno, el curiós d'aquest cas és que també a l'Ajuntament de Tarragona, en lloc de formar part imparcial en aquest conflicte, s'ha presentat com a acusació també a les tres companyes, bueno, entenent, o un cop més, entenent que hi ha una persecució política al darrere de companyes que militen en espais anticapitalistes i feministes de la ciutat i que donen resposta a les problemàtiques que segur que des de les institucions o des d'alguns partits polítics es fomenten. I a partir de l'antisistema. Llavors, bueno, entenem que portem des del 2009, o sigui, són ja 8 anys que faran d'aquests fets, i bueno, s'han realitzat concentracions cada 7 de gener tots els anys, intentant socialitzar aquest discurs a l'espera de data de judici, i des d'aquests 8 anys, fa doncs, uns 6 mesos, vam posar la data de judici aquest 9 i 10 de novembre. Entenem que bueno, vam intensificar la campanya en aquests últims mesos, on hem realitzat accions sobretot a les festes de Santa Tecla, amb concerts, amb molta agitació a través de pancartes, octavetes, enganxines, samarretes, i, bueno, i també ahir va esdevenir l'acte polític de la campanya, on bueno, va tenir molta afluència i va ser un acte molt bonic, on van participar les empresaries, entre d'altres parlaments, i bueno, i teniu més informació segurament o si voleu més informació de l'acte. Llavors, entenem que aquest cas és una mica particular, ja que abans que hi hagi preguntes, aquest judici hi ha una part acusatòria que està on està l'Ajuntament i la Guàrdia Urbana, però les imputades també a la vegada estan acusant aquests agents de la Guàrdia Urbana que van ser els no, en aquest cas. Llavors, ara per ara, una de les altres coses que estem fent per lluitar no, contra aquesta situació és una moció a l'Ajuntament de Tarragona, que us passarà a explicar-la. Hola, bon dia, moltes gràcies. Estic a la roda de premsa, jo soc Filipiner, soc de Tarragona, vinc de la Secretaria Nacional, vinc en representació de l'Acte Nacional, per tant, a donar suport a les companyes encausades i a la resta de companyes activistes i feministes aquí a Tarragona. Com explicava la Itziar, hem pogut explicar una miqueta la moció, la teniu, per tant no entraré en detalls, sí que us explicaré una mica el sentit i per tant els acords i les exigències que nosaltres posem sobre la taula. En primera instància, com abans hem explicat, aquesta moció es votarà aquí a l'Ajuntament de Tarragona, però la nostra voluntat com a CUP és que fent ús de la nostra capil·laritat i arreglament al territori aquesta moció es pugui presentar doncs, a desenes, centenars d'ajuntaments, s'acabi aprovant i per tant doncs, hi hagi un suport massiu a la causa que us expliquem. Per una banda, la moció explica els suports recollits fins a dia d'avui, que doncs, és una causa que és llarga i ha estat una excusa dels mitjans públics. Però entenem que hi ha dos elements bàsics que són els importants. Un és la criminalització de l'exposició dels fets,
que posa de manifest doncs, que hi ha que una acció que pretén fer reflexionar, que pretén construir pensament crític, pretén assenyalar doncs, els artífecs de, diguéssim, de la normativitat estètica, que pretén activar un discurs feminista, simplement, és criminalitzada i és represaliada. No només és criminalitzada i és represaliada, sinó que s'emmarca en un context d'excepcionalitat, com el que estem vivint doncs, també en clau de país, que és la judicialització de la política, la criminalització de la protesta i al capdavall doncs, l'assenyalament de les persones que s'atreveixen a alçar el dit contra els estaments culturals, socials i polítics més establerts. En aquest cas, doncs, el que és l'interpretació dels models estètics. Què creiem i que per fer això només plantegem un sol acord? Doncs pensem que aquí la institució té una responsabilitat explícita i per tant és una irresponsabilitat greu que l'Ajuntament sigui part d'aquesta comissió i en relació a això a l'únic acord que presenta la moció, que és que l'Ajuntament exigim que l'Ajuntament es retiri immediatament d'aquesta causa i que per tant doncs, no prengui una part interessada i criminalitzadora en aquesta causa. Com us deia, intentarem que aquesta moció s'aprovi arreu dels ajuntaments del Principat i més enllà i per tant doncs, avui hem tret la sortida amb aquesta moció el que esperem serà l'adhesió de molts ajuntaments i molts grups polítics a la causa. L'única cosa que em queda afegir és la informació més recent, que és la que ens han donat les companyes de la Junta de Portaveus, que és que el govern de la ciutat segueix al·legant qüestions tècnics o l'espera d'informes tècnics que han de venir doncs, a reforçar o no reforçar la seva personació en aquesta causa. Entenem que els arguments tècnics són un subterfugi maldestre i massa sovint utilitzat per no entomar la voluntat política de personar-se o no personar-se, per tant criminalitzar o no criminalitzar una protesta pacífica i sobretot legítima. Així doncs, reiterar-me en la defensa que és una irresponsabilitat absoluta que l'Ajuntament estigui personat en aquesta causa política, personat i sigui acusació, i per tant ens exigim que es retiri. Bueno, i també en el manifest i o la moció s'han adherit unes 35 entitats i unes 20 o més són d'aquí col·lectius de Tarragona. Estan totes escrites a la moció, si hi ha alguna informació més ara tenim les preguntes. I volíem aprofitar ja la roda de premsa perquè aquest 6 de novembre, dissabte, aquí a Tarragona, a les 12 de la Imperial Tàrraco, es realitza una manifestació feminista contra les violències de gènere que, bueno, que l'estem duent a terme col·lectius feministes i persones a nivell particular dels Països Catalans. I bueno, volíem instar a la participació d'aquesta mobilització, però també volíem fer la crítica, sobretot per part de partits polítics d'aquest ajuntament que estan participant d'aquesta mobilització molt hipòcritament, ja que estan per l'acusatòria en aquest cas, que també volia fer una lluita i sociabilitzar el discurs de les violències de gènere a través o incloent el discurs de la pressió estètica dins d'aquesta definició, no? I estan participant d'aquesta mobilització formant part acusatòria en aquest cas repressiu. Per tant, volíem apel·lar a la seva, si tenen algun criteri perquè retirin també de l'acusació i, bueno, i instar la mobilització i a la participació també que es farà d'aquesta manifestació sota aquest cas, ja que com a Cau de Llunes i tots els col·lectius que ens hem adherit estarem treballant sota aquesta campanya, aquest 5 de novembre, i sobretot contra les violències de gènere, que és un problema que no ve del 2009 i que hauríem de crear resposta col·lectiva. Sou benvingudes. Tinc alguna pregunta? En Junta de Portaveus el que ens han comentat és que han demanat a sol·licitar un informe de la Guàrdia Urbana i estan a l'espera de rebre aquest informe de la Guàrdia Urbana per tal de posicionar-se. Iniciativa Esquerra Unida i Esquerra Republicana ja ens han manifestat que hi votaran a favor de la moció i
bé i nosaltres entenem que aquest informe que han sol·licitat a la Guàrdia Urbana ja l'haurien de tenir, perquè representa que és l'informe sobre el qual van decidir personar-se en el seu dia. Entenem que és una contradicció. Sí, vale. Jo sóc la Itziarlete. I jo em dic Núria Gibert. Hòstia. Estic... Abdet. Doncs merci, què? Ai! Un moment, quieto parao. Quieto parao. Bueno, no sé si és... A ver, no sap. Farem una tercera ronda, ja. Eh? No, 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 da igual, ja està. Gràcies. Merci. Gràcies. Vinga.